Els bombardejos que va patir Barcelona entre el 16 i el 18 de març de 1938 són la base argumental de Mirant al cel, un documental en parts ficcionades dirigit per Jesús Garay. La setmana passada vam anar a la presentació del film per parlar amb el director i en part del repartiment. Streets where once peaceful Spaniards roamed now harbor collapsed structures. El passat dilluns 17 de març es va celebrar el 70è aniversari dels bombardejos que van assolar Barcelona durant la Guerra Civil. Aquest és el centre de Mirant al cel, el nou llargmetratge del director Jesús Garay. Mentre estava localitzant per Barcelona durant la preproducció de la sèrie de TV3 La Mari, Jesús Garay va descobrir al Carmel una bateria antiaèria de la Guerra Civil. Allà li va venir la idea d'una història on un pilot italià i un soldat antiaèria es veiessin cara a cara. I així va començar a gestar-se una història de ficció que combinaria amb testimonis reals i imatges d'arxiu. Documental ficcionat o ficció documentalitzada, Mirant al cel ofereix una reflexió sobre la Guerra Civil espanyola i els seus efectes a la població. Fue una experiencia que cambió un poco las doctrinas de las guerras a partir de que se demostraron que unos ataques sistemáticos y continuados podían hundir la moral de una gran ciudad como era Barcelona, ¿no? L'important, en tot cas, és poder reflexionar d'un fet que va ocórrer, però que avui en dia tampoc té una solució, no? I l'important és que no torni a passar o que cadascú, en tot cas, faci el seu examen de consciència, no? Gabriela Flores és l'alter ego de Garay en aquest relat. Una persona que vol realitzar un documental sobre la Guerra Civil, però es va frustrant per les circumstàncies. La mort dels testimonis vius, la manca de memòria històrica i la impotència de la població davant les bombes fan que Floris busqui respostes a l'únic supervivent del bàndol dels vencedors. He nascut aquí, a Barcelona, tinc 19 anys i sóc caporal d'artilleria. Cogí un protagonista, que és una xica que té un abuelo, que d'alguna manera estuvo allí, ¿no? Entonces pensé que era una manera de imbricar también a generaciones que prácticamente ya les queda muy lejos lo que pasó, ¿no? Vaig respondre a la demanda de voluntariat per a les noves unitats antiaèries i així he estat combatent en diverses bateries als fronts de Madrid i de Teruel. A mi em mou la història del meu avi, que també està allà darrere, que en aquest cas ha estat el perdedor i que hi ha una necessitat de tornar a Barcelona, no? Com, de fet, al final faig que torni finalment a aquesta ciutat, no? Que és la seva ciutat, no? Per me si va nella città dolente. Accadono dei casi in cui si devono prendere le armi per difendersi. È come se tu a casa tua, tu uomo o tu donna, entra qualcuno che vuol fare del male ai tuoi figli, o alla tua donna o al tuo uomo. È chiaro che ha il dovere, il diritto di difendere. Noi siamo venuti al loco, io t'ho detto che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. Hay como una película dentro de la propia película, ¿no? Y esto me interesaba, y sobre todo la frustración de que nunca acabas de contar las cosas, ¿no? Siempre que es la frustración del narrador, ¿no? Siempre quedan cosas que se pierden. Y por eso ya, al final dice, se murieron mis testigos más directos, nunca pude acabar mi documental. Esto me gustaba porque forma parte de cierta poética que yo quiero que haya en la película, que es un poco la poética de la pérdida, de cómo el tiempo lo borra todo. Qui vi sospiri, pianti ed alti guai risonaban per l'aere, senza stelle, perché io al cominciar me lacrimai. Una altra font de frustració és la manca de fons audiovisual per il·lustrar aquesta època. És per això que Garay ha comptat amb l'empresa basca Silver Space per reconstruir digitalment els bombardejos. Sembla que 70 anys siguin un munt i que de la Guerra Civil en faci molt, però les ferides de qualsevol conflicte bèl·lic mai acaben de cicatritzar. I d'això se n'ocupen projectes com aquest, de recordar-nos el que ha succeït perquè no es repeteixi.